Xbox. Al planeta balla amb... DJ Paquito! Oh, yeah. Avui, al planeta balla amb DJ Paquito, us ensenyaré com fer un videoclip que ho peti. Un videoclip que ho peti! Les dues coses més importants per fer un videoclip són els cotxes i les tires. Us presento les Poquitas. Paquita, Piquita, Potica, Pitica i Putica. Ara estan bones, però els 90 una mica més. Un truc per fer videoclips. Un truc. Si la veu amb una càmera d'ull de peix, els culs semblen més grossos. Mou-lo, mou-lo. Per fer un videoclip s'ha de tenir sempre una pantalla blava per incrustar imatges molones. Aquí pots projectar el que vulguis. Ah, i el toc màgic d'un videoclip. Zoom in, zoom out. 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 DJ Paquito! Ah!